Hola a tothom, en l'últim vídeo me vaig comprar el Brawl Pass i ara m'ha tocat ja per fi a Booth. O sigui que ara l'obrirem i farem, unes partidetes. Uau, que xulo. Jo ja l'he vist i està molt bé. Ja tenim la missió amb Booth, doncs bé. El pròxim dia farem amb Crow, que també m'ha de tocar fa poquíssim. A les 13.007 copes m'ha de tocar a Crow. És el primer legendari que em toca, però ara estem en aquest vídeo per Booth. O sigui, començarem a veure, fem Balon Brawl, ja que tenim missió. Després farem solo. Veurem a veure què ens va millor. Això va bé perquè carga la ulti ja només al venir així. He de vigilar més, però està molt bé, molt guapo aquest Brawler. Està molt mamadíssim. Normalment, perquè ja m'ha tocat lluitar contra alguns Booth i, el que rebenten. Vaig a veure el rango. Bon rango, me serveix. Com a rango m'encanta. Vull dir, no és que sigui molt bon rango, però així de prop està bé. I m'encanta, perquè igual de llarg no dispararia tant, mira, primera partida guanyada, igual de llarg ja potser no dispararia tant, aquí és un Brawler de prop, això està bé saber-ho, no sé a veure quan matarà cada vegada. No sé, estaria bé saber-ho, però bueno. La ulti és bastant llargueta, o sigui, va bé. Aquest s'està fent el xulo, s'està fent la xula. Aquest no sé quin Brawler és, però el meu company se feia el xulo, la Jackie crec, no, la Jessie, se feia el xulo de que, mira, ja marquem i l'han rebentat. Va, que no s'ha quedat aquí. És que s'ha quedat a la porteria, però no. Però a veure... És que al final la maten. O sigui... Vale, bé. Mai t'has de fiar massa. Vale, boníssima. Ja està, segon gol. Va, dos que fem, dos que guanyem. Va, ja. Va, cau la... Una partida més de Balon Brawl i ja està. Que tampoc farem només un mapa, després farem solitario, veurem a veure si va bé per solo. En teoria el tenir aquesta rodoneta és que carga ulti només a l'haver-hi persones per aquí a la vora. O sigui, va bé, això. Això vol dir que carga més ulti. Jo me poso aquí, que no me matin. La Rosa crec que ja se n'ocupa sola. Pam, Vale, bé. Bé. No m'he de refiar. No! Què he fet? L'he disparat sense voler. I'm sorry. No. Ah, no. Què he fet? L'he disparat sense voler. Va, ja està, guanyadíssim. Va, és que també jugo amb gent molt dolenta perquè, clar, amb les copes que hi ha, tampoc jugarem amb gent d'un nivell molt alt. Però bueno. A veure... A veure quan mata. Ah, mata bé. A veure, de 4.500... Va. Va, ja està. Ara fem una prova. Ah, me puc tirar ni que sigui caixetes. Ah, vale, això és també útil, però... No crec que ho faci jo tampoc. Ah, vale. Ara vull saber si amb pedres... També.
Puc matar pedres. Vale, va, això està bé. Està bé saber-ho que puc paralitzar pedres. Això està bé. Va, vull dir, però també que puc anar fins a pedres, o sigui, també servirà per fugir. No te vull matar, tranquil. A veure si passa, què passa si ho disparo aquí i no hi ha res. Ah, me'l gasto. Buah, dona igual. Tinc 14, sóc invencible. Passo de campejar. Ah, després us ensenyaré, però he fet un nou club de Brawl Stars i després ja els ensenyaré com és. Que si podeu, doncs, traieu-vos de l'antic, perquè aquest ja l'he tret completament, i uniu-vos al meu nou club, que es diu Alibeti 840 IT. Sí, correcte, es diu com ja. Soc l'únic, soc el president, però, bueno, doncs, sembla que... Espera, aquí no, aquí hi ha moltes escopes. Aquí, 0 trofeus necessari. Tothom que vulgui que s'uneixi, que digui, hola, soc subscriptor de YouTube, o el que vulgueu. Jo ara us espero, perquè soc l'únic que està en aquest club, però jo us espero amb moltes ganes. A veure si us uniu. A veure, va. A veure... Que te cargo ulti. Que no me pots ni matar. No pots matar. Ah, ja no cargo ulti. Això significa que la Rosa ja no està per aquí. No cargo ulti. En conseqüència, carga ulti significarà que la Rosa està. Ah, doncs se les ha pirat. No ho he vist, no he prestat atenció. He de prestar més atenció. Vale, va. Ha. Vaja. Això me servirà una mica de protecció. Fins als 4.000, doncs me servirà de protecció, ara no em mato. Em servirà de protecció. On està aquí la gent? On està la gent? On està la penya aquí? Ah, la Rosa. Que està perdut, Rosa! Que ja està, és la vida. Ho has perdut. Tinc 8. Pam, na. No, va, dona igual. Va, ja està. Boníssima. Ai, ha passat algú. S'ha disfrutat ja s'ha unit una persona. Doncs bé. Bé, espero que us uniu vosaltres també al club, eh? No em decepcioneu. Però si sou subscriptors, sobretot, digueu que sou subscriptors, perquè a mi m'agrada saber si serveix algú que ho digui o que parlo només a la paret. Vale. Va, provo les noves. L'emote que mola molt. Aquí, allà. Un tic, que no me'l carregaré perquè li faré team. No, bro, no. T'he de matar, ho sento. Ho sento, però t'he de matar. Adeu. No, jo passo a fer team. A veure, fem l'última partida i aquí acabem el vídeo. Que ja hem fet bastantes partidetes i us ha anat molt bé. M'encanta aquest brawler.
és molt bo. D'aquí a poc ja faré el nou vídeo de posant copes amb Crow, perquè és un brawler legendari i clar, com que amb tots els brawlers que m'han tocat últimament he fet vídeos de posant copes amb aquell brawler. Va, això és un... Va, Catabec, que està aquí, aquí. Aquí s'ha posat alguna cosa. Adeu. Ho sento per robar-te la kill. No ho volia fer. No vull ser un robakills, com els rates d'altres persones, però a vegades s'ha de fer. Doncs això ha sigut una mica robakill. El que ja sabia del món, a mi això no m'agrada gaire. Quan jo estic tranquil i me maten un i després el mato, però després me ve un altre i me mata. No! He malgastat una ulti. L'ha esquivat. Va, adeu, mort. Bona, aquí acabarem el vídeo. Hem posat 64 copes, està bé, en pocs minutets. I ens veurem en un altre vídeo. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. Ja sabeu que podeu aconseguir aquest brawler si compreu el Brawl Pass, però cal les gemes i heu d'estalviar o gastar-vos diners. Jo en aquest cas estalvio i ja està. I fins al pròxim vídeo. Adeu!